Dues hores són les que han de treballar de més les dones per equiparar les seves condicions salarials i laborals amb els homes i dues hores seran les d'aturada convocada aquest dijous 8 de març pels sindicats majoritaris pel primer cop en un Dia Internacional de les Dones. Pues senzillament la fem perquè són les dues hores diàries que les dones han de treballar més per equiparar-se amb els sous o amb els homes. I aquesta és la història de les dues hores de la vaga general que convoquem els sindicats, perquè és la diferencial que ens trobem als llocs de treball, amb la contractació i amb els salaris, no? I les dones ho estan patint. Per això, perquè volem que sigui visible a tot el món que aquí en aquest país les dones han de treballar dues hores més per tindre un salari igual que els homes. A les 12 del migdia hi haurà la primera manifestació des de la plaça de la Font fins a la seu de la CEP de Tarragona i a la tarda hi haurà la concentració unitària convocada per les plataformes feministes, a la qual també participaran els sindicats majoritaris. Un dia en què també faran vaga les treballadores del sector de la neteja, un dels més perjudicats per la precarietat laboral femenina. La bretxa salarial, 24% en aquells salaris més alts, però que arriba a ser fins al 37% en els salaris més baixos. Posava l'exemple de les dones de la neteja. En aquest moment també aniran a una vaga de 24 hores al dia 8 de març, precisament perquè és un sector feminitzat. Jo crec que hem de posar també el focus en la situació de que, clar, 8 de març hi ha hagut tota la vida, o fa molts anys que es celebra el 8 de març, però hi ha hagut una confluència de situacions, segurament la reforma laboral ha tingut molta incidència sobre aquesta situació, que el que es fa és dir, ens plantem, ens hem de plantar. Tot això en un moment en què la transversalitat feminista s'està estenent de forma global. Per això la commemoració del 8 de març serà, diuen els sindicats, més reivindicativa que mai, ja que la vaga feminista s'hi sumaran aturades d'estudiants, marxants, de consumidors, el record a les dones assassinades o maltractades i nombrosos actes arreu del territori que Comissions Obreres i UGT criden a celebrar els dies previs per tal de centrar esforços en les concentracions d'aquest dijous.